Bona nit. Final del curs polític i abans d'anar-se'n de vacances, els governs fan balanç. Ximo Puig ha confirmat que si no canvien les circumstàncies no s'avançaran les eleccions autonòmiques previstes per al proper mes de maig. President i vicepresidenta del Consell s'han felicitat pels 3 anys del govern del Botànic. Oltra l'ha qualificat de bo i estable. Des de Madrid, Pedro Sánchez ha valorat els seus 2 mesos al capdavant de l'executiu i ha fet un anunci en matèria de política migratòria. Crearà un únic comandament operatiu per controlar l'estret i la frontera. De nou, escorcolls simultanis a tot Espanya, 5 a la Comunitat Valenciana, Alacant, València, Elx, Alfafar i Betxí. L'objectiu, rescatar de dins les clíniques d'Idental els historials, els informes mèdics de les desenes de milers de persones afectades per la presumpta macroestafa d'esta cadena de tractaments dentals que investiga ara l'Audiència Nacional. La policia s'ha incautat de nombrosa documentació sensible que després del tancament sobtat de les clíniques tornarà a qui pertany, els pacients. I encara, amb el tatuatge al front, el jove polonès que va acceptar la cruel proposta d'una colla d'amics anglesos ha tornat a Benidorm. They treat me really good. I'm okay. Tomek assegura que està bé content per la solidaritat que ha despertat el seu cas. Diu que s'aprofitaren clarament d'ell, però que vivint al carrer 100 euros eren massa diners per negar-se a tatuar-se la cara. Ara somia a refer la seva vida, a rehabilitar-se i obrir un restaurant. Evoluciona favorablement a l'Hospital Clínic de València la xiqueta de 2 anys mossegada a la cara per un gos American Stanford, una raça considerada perillosa. Els fets van ocórrer ahir a Massamagrell, quan la menuda es trobava de visita amb els seus pares a casa del propietari de l'animal, que està investigat per un delicte de lesions. Un ensinistrador de gossos ens ha explicat què hi ha darrere d'estos atacs. I en els esports, Carme, demà juguen València, Llevant i Villarreal. Sí, efectivament, els 3 juguen demà un nou amistós de pretemporada. A les 4 hora espanyola jugarà el Villarreal contra el Wolverhampton i el València contra l'Everton. El partit dels valencianistes el podran seguir en directe per esta casa, a punt. I a les 7 els granotes es veuran les cares contra el Heerenveen. També els contarem l'última hora de l'europeu de pilota i escoltaran el valencià Ricardo Ten, que avui ha obtingut el bronze en el contrarrellotge del Mundial de Ciclisme Paralímpic que es disputa a Itàlia. La calor sufocant que ha pres la península ibèrica s'ha cobrat entre ahir i avui 3 vides, a Múrcia i Barcelona, i manté viu un incendi a Nerva, Huelva. Així a casa també estem en alerta per risc alt d'incendis i per elevades temperatures que a la Vall d'Albaida, Lluís Obiols, han arribat als 40 graus. No només a la Vall d'Albaida, també a zones d'Utiel-Requena, de la plana d'Utiel-Requena, a la Vall d'Aiora-Cofrents, hem tingut aquestes temperatures tan elevades de 40 graus, temperatures molt altes. En el cas de Bocairent, per exemple, és la més alta d'enguany. I què passarà de cara a la jornada de demà? Doncs que seguirà la calor. Atenció, perquè tenim aquest avís de nivell groc per altes temperatures, sobretot a les comarques de València. Per tant, seguirem parlant de temperatures molt elevades. I pel que fa a l'aspecte del cel, doncs molt de sol de matí amb alguns núvols a la zona del Cap de la Nau. De vesprada més núvols al nord, però no esperem precipitació. Diumenge encara pujarà més la temperatura a la zona de la costa. El govern valencià ha celebrat avui l'últim ple del Consell abans de vacances i ha fet balanç.